Ecopel és una empresa familiar que des de fa més de 10 anys ens dediquem a la venda i instal·lació d'estufes i calderes de pèl·let. Instal·lem també sistemes d'aerotèrmia amb plaques fotovoltaiques. L'aerotèrmia, combinada amb plaques fotovoltaiques, és la solució energètica més favorable. Per garantir la instal·lació perfecta, pot seguir els següents passos. Primerament, enviï una sol·licitud a la nostra web ecopel.es. Seguidament, un tècnic Ecopel contactarà per fer la primera visita sense cap cost. En menys de 24 hores, rebrà el pressupost ajustat a les seves necessitats. Finalment, el nostre equip s'encarregarà de tota la instal·lació, incloent la primera encesa. Des d'Ecopel apostem perquè les energies renovables deixin de ser un desig de futur i esdevinguin una resposta al nostre present.